el que va passar és que un dia va entrar la Guàrdia Civil al nostre Ajuntament. I aquell dia es va obrir la Caixa dels Trons. Arrel d'això es va fer un ple extraordinari i d'allà l'única mesura que se'n va derivar és una pantomima de comissió d'investigació. Perquè no tenia ni nom, no podia dir-se ni d'investigació, era d'estudi, en la qual durant mesos ens van estar prenent el pèl perquè demanàvem informació i no ens arribava. El que vam dir és que la pràctica no era ni molt menys ni ètica ni moral. Que és legal? No ho sabem, no ens toca a nosaltres, però que tenim clar que aquesta manera de gestionar un ajuntament no és la nostra. No és la nostra, perquè no pot ser que una empresa d'un senyor que era, malauradament, militant del PSC i que estava a les arrossades populars del PSC, presentés en contractes menors, dues de les seves empreses presentessin contractes, quan això no està permès. I et deien que és que no coneixíem que fossin de la mateixa matriu d'empresa. Home, no sabeu que el vostre col·lega té diverses empreses? No en fotem, la gent no és tonta.